Acompanyeu-me un dia al Saló del Manga, al Paradís Friki, on pots trobar absolutament de tot. Com per exemple gachapons, que hi havia moltíssims i vaig caure. Anem a agafar un d'aquests mofusants. Crec que m'ha tocat la poma, no? I és que en aquest lloc et gastaràs diners sí o sí, però pots decidir si ho fas de manera intel·ligent o absurda. En tot cas, mireu sempre els preus, perquè amb tantes botigues alguna te la intentarà colar. Si estaven a 7. No comprem. Nosaltres, com a bons catalans, vam anar comparant preus i al final ens vam decantar per una botiga per comprar els sobres. I és que a part d'estalviar, també vam tenir molta sort amb la nova col·lecció de Pokémon. Però a part de comprar, també tens molts meet and greets, com per exemple amb la mascota del Saló del Manga, l'Ona-chan. És perfecta, o sigui, és perfecta, és que no es pot moure. No es pot moure, però... Boníssima. Hola, Ona-chan. Tot i que jo entenc que potser us interessa més conèixer artistes o dobladors. Com ara els dobladors d'Inuyasha, que estaven fent un doblatge en català en directe. I amb aquest doblatge d'Inuyasha nosaltres vam acomiadar el dia al Saló del Manga, que va ser magnífic.